Ha detto che era statistica? Ah, vero? Si è detto che invece la salva? Està obert la part de dalt? Té una versetat. Vols que ho vegi bé? Sí, però si està obert no m'agrada. Thank you.
és un container. Que mira, mira. Perquè tu no et vaig dir que jo veia la seva pissarra tota l'estona.